Bon vespre, ja hi som tots. Doncs ja podem començar aquesta darrera vetllada filosòfica. Només recordar que aquestes vetllades filosòfiques són organitzades pel Patronat d'Estudis Osonencs en col·laboració amb l'Institut Superior de Ciències Religioses de Vic, la Universitat Internacional de Catalunya i l'Institut Ramon Muntaner. Bé, doncs avui tindrem aquesta darrera vetllada filosòfica que porta per títol Mite i folklore a Osona. I el nostre ponent és un vell conegut del Patronat d'Estudis Osonencs, el doctor Ignasi Rubiró. Passo, doncs, a presentar el ponent. El doctor Ignasi Rubiró, alemany, fins l'any passat, ha estat catedràtic d'estètica a la Universitat Ramon Llull i també ha estat director del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic i actualment és professor a l'Ateneu Universitari de Sant Pacià i membre, a més, del Patronat d'Estudis Osonencs. Bé, la recerca del doctor Rubiró, i que em corregeixi ell si m'equivoco, potser la podem dividir en tres eixos que no estan separats, sinó que estan interconnectats entre ells. El primer seria la història de la filosofia catalana i espanyola, no? Entorn d'aquest àmbit té diverses publicacions. Cal destacar el Diccionari de filòsofs, teòlegs i mestres del Seminari de Vic, des del 1749 fins al 1968. El segon àmbit al qual s'ha dedicat amb especial intensitat doncs, seria l'estètica o la història de les idees estètiques. I podem esmentar la darrera publicació que ha fet en aquest sentit, que és un article que ha sortit publicat no fa massa, es pot consultar per internet, a la revista Horitzons, i que és una lectura filosòfica del tríptic de l'Anunciació de Robert Campan. I el tercer àmbit al qual s'ha dedicat el doctor Rubiró, i és el que avui ens interessa especialment, seria la reflexió filosòfica entorn del folklore. Ha escrit també diverses coses en aquest sentit. Té un article, per exemple, que es diu El folklore com a acte comunicatiu. Bé, aquesta darrera faceta del doctor Rubiró no només l'ha cultivada des d'una perspectiva teòrica, no? Sinó que, a més, ha exercit de folclorista a la pràctica. És membre fundador del grup de recerca folclòrica d'Osona i, en aquest sentit, ha publicat estudis, ha publicat llibres com ara El folklore de Rupit i Pruit i El folklore del Lluçanès. Aquests llibres són resultat d'una recerca pròpia per a aquestes àrees. Així doncs, passo la paraula al doctor Rubiró, que ens parlarà de mite i folklore a Osona. Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda. És un gust sempre estar al Patronat d'Estudis Osonencs i al Temple Romà. Especial interès avui és el tema del mite i m'agradaria començar la qüestió a l'entorn del mite. Veuran que l'element central seran recerques fetes amb el grup de recerca folclòrica d'Osona, amb en Xevi Rubiró, amb en Jaume Iats i jo mateix. Però abans que res, i donat que parlem del mite, voldria fer, donada que és l'última conferència del cicle, un resum i una situació des d'on ens mirarem aquest tema. I això donarà un cert sentit a la presentació que posteriorment avançarà. Veurem com hi ha diferents maneres d'enfocar el mite. Serem extremadament sintètics, però només per veure quins han estat allò que en diríem els paradigmes des del qual s'ha anomenat mite, només en direm una frase de cada un d'ells i ens situarem. I a partir d'allà tindrà sentit la presentació perquè veuran que sovint faré referències a la nostra cultura i en el folklore. Hi ha una primera manera d'entendre el mite. S'ha de dir que la qüestió del mite ens ve de molt lluny, l'estudi sobre el mite. Una primera formulació és la de
Claude Lévi-Strauss, la teoria estructuralista, aquí he posat les publicacions sempre que hi són en català, més rellevants, de la teoria estructuralista sobre el mite, els veuen no com a simples històries, sinó entenen els mites com a estructures de pensament que reflecteixen la ment humana en general. S'organitzen en oposicions, a veure si això surt, s'organitzen en oposicions binàries, per exemple, home-dona, vida-mort, natura-cultura, i això ajuda a entendre i a estructurar el món. Anem a veure una altra teoria, ja veuen que ho faig de manera ràpida. Una altra, la psicoanalítica. Aquesta, evidentment, es basa en Freud, i s'entenen que són desitjos reprimits, que els mites expliquen desitjos reprimits, conflictes inconscients, i Jung introdueix el concepte d'arquetip i de l'inconscient col·lectiu, que ha tingut molta anomenada al llarg de molts anys del segle XX. Els antropòlegs, en Malinowski especialment, amb la teoria funcionalista del mite. Què diuen aquí? Que el mite serveix per funcions específiques de la societat. Per exemple, per donar legitimitat a poders, que podria ser l'Estat, l'Església o qualsevol altre tipus d'institucions ja realitzades. Un mite no es valora per si diu veritat o mentida, sinó pel seu pes en mantenir l'estatus quo, les institucions. Anem a veure encara una altra, la teoria simbòlica de Geertz. Tant per Ernst Cassirer, era un gran professor, Geertz, els mites són sistemes simbòlics que comuniquen significats molt profuns de la cultura i de la condició humana. Són permeables als contextos i, per tant, s'adapten als contextos, a les creences i a les experiències humanes més complexes. Com veuen amb totes aquestes, els mites són absolutament necessaris. La teoria de Campbell, la literària i narrativa, aquí els presento un text, Les màscares de Dios, 4 volums extraordinaris d'un autor, que entenen que són formes narratives que ultrapassen el temps i l'espai i pràcticament són estàndards en totes les cultures del món. Pràcticament és així. Bé, els he presentat de manera... Per exemple, Campbell, en la teoria del monomite, afirma que aquests mites segueixen uns patrons narratius universals, que es troben en totes les cultures i que són interpretades amb detalls en cada una de les cultures del planeta. Aquesta és una recerca interessantíssima. Ara, en paral·lel a això, els vull parlar també molt ràpidament, en 2 minutets, d'una polèmica molt interessant que apareix fa uns 100 anys, que és el que es va anomenar en filosofia i en la història del pensament, del mite o logos. Barnett va proposar que la cultura, la nostra cultura, de fet prové d'allò que va anomenar el miracle grec. I aquest miracle grec resulta que una cultura determinada en un cert moment deixa d'utilitzar mites per situar-se sobre el món d'una manera racional, fent un esforç de la raó i no buscant explicacions mítiques. I ho explica dient, bé, això és una manera de ser, una estructura de l'esperit grec, jònic en particular, que d'una manera o altra, a forma de miracle, es dona en un temps i un espai. Gràcies a aquest miracle grec, d'aquí provindria després els llatins, la nostra pròpia cultura. Contra aquesta visió de Barnett, Camford en proposa una altra. Diu, no existeix el miracle d'aquesta manera, el que existeix una certa evolució que fan els grecs des dels mites mateixos, des dels seus mites i des de la seva religió, evolucionant aquella mitologia pròpia, s'arriba al pensament, diríem, científic i occidental. Aquesta polèmica molt interessant, de fet, tant un com l'altre, encara estan oposant mite a logos, és a dir, explicació mítica falsa, explicació racional vertadera. Aquesta polèmica
És una polèmica, ja veuen, interessant, però que avui dia és una mica complicada de sostenir. Jo em situaré on? Em situaré doncs, en aquesta línia que podríem situar Mircea Eliade, especialment Gadamer i últimament Jordi Coromines, aquest és un text publicat fa escassament un any, en el que venen a dir mite i raó, si l'entenem raó com l'esforç de la ciència, no són incompatibles. Són maneres compatibles d'abordar, quan escau, la realitat en les seves situacions ordinàries. Per tant, no és una qüestió d'oposició, sinó de saber usar els llenguatges oportuns en els moments concrets. Per tant, no cal la pena dir jo sóc del pensament científic i per tant tot el mitològic no m'interessa, o a l'inversa, sinó que un ha de saber usar els llenguatges quan pertoquen. I així, per exemple, dirien, hi ha coses que la ciència no pot respondre. Per exemple, la qüestió de la felicitat, o fins i tot la qüestió de l'amor. I per això necessitem altres eines, necessitem altres instruments. Pot ser la literatura, pot ser la mitologia, pot ser la poesia en aquest sentit ampli. Per tant, és en aquesta línia, i ho he volgut fer-ho així perquè veuran que al llarg de la meva intervenció aniré fent allò que en diríem relacions amb la nostra cultura, no immediata, sinó amb la història de la nostra cultura. Veure com alguna cosa que avui seria fàcil dir no, això és pura mitologia, però això té uns antecedents, té uns precedents de la línia que ha portat allò que en diríem avui les humanitats, les ciències socials. Bé, doncs, situats en aquesta línia, que no és una línia d'oposició, sinó de complementarietat, farem el següent recorregut. Parlarem del mite com a configuració de la concepció del món, després ens mirarem la concepció maniquea del cosmos, aquí per una qüestió de brevetat he posat concepció maniquea, probablement afinant hauríem de dir quasi maniquea, o que s'assembla al maniqueisme. Veurem aquí el tema del càstig ontològic, després parlarem de la presència del mal en l'aire, l'aire com l'element infectat, i només un apunt, tot serà relativament ràpid i breu, però l'últim encara serà més que tot, comptant que serem cap al final i el temps sempre s'escurça, doncs aquest només serà una pinzellada. Anem en el primer, el mite com a configuració de la concepció del món. Què significa això? Significa que, aquí posarem el primer exemple, Xevi el recordarà perfectament, que va ser la rebuda d'en Pere Moles el dia que el vam conèixer. Clar, aquí ens interessa veure això, el mite com a configuració de la concepció del món, veurem la història que ens explica, una història que, si jo els dic, en Pere un dia va veure o el van avisar que una dona sola es banyava amb un gorg i era un temps que havia passat pluja, bé. Però ell, esclar, prèviament ja portava una concepció mítica i va veure una bruixa. Precisament perquè aquests tres elements configurats, des d'una visió mítica, ens pot fer veure una bruixa. I això és el que anem a veure. Anem a veure aquesta narració amb la qual descobrirem que en Pere Moles té ja el mite com a prefiguració de llegir el món. Just, veure, abans no ho he dit, això és a Pruit el juliol del 81. En Xevi, en Jaume i jo ens acostàvem, anàvem, prèviament sabíem i ens havien recomanat de parlar amb en Pere Moles i el veiem just que venia de la Garganta, crec que era. I en Pere ens para, nosaltres som els que anem amb negreta i ell amb rodona, i ens diu, aquí busqueu. I nosaltres li responem, en Pere Moles, sou vos? Sí. A vos us veníem a veure, doncs. Alabat sia Déu. De part d'aquí, del vostre cosí, en Josep Moles, de Cantoni Gros. Ah, vale, ja el coneixem, ja. Estem aquí Rupit i llavors començàvem nosaltres a explicar què hi anàvem a fer. I en Pere és una persona molt ben educada i diu, perdoni, i assenyala el plat de Avellanes. Què en voleu?
Ens va oferir allò que portava, vam seure, vam començar a enraonar i la nostra voluntat era mantenir una conversa i amb aquella conversa anar a buscar uns temes d'interès, uns temes en concret. Amb ell no sabíem què sortiria, no sabíem que havia conegut bruixes. Nosaltres anàvem a la recerca. Bé, ens asseiem, en Pere a mitja conversa ens diu un moment que són les 7, hem d'escoltar les notícies. Ens va treure un transistor i ens va fer escoltar el Parte Nacional de Ràdio Nacional d'Espanya i un cop acabat vam seguir la conversa. Llavors, en aquesta conversa, nosaltres li vam tirar a l'esquena, no recordo ben bé com va anar, i ell diu, no sé res de bruixes, ni en vull saber-hi res. No en vull saber res perquè tindria massa ocasió per parlar-ne. No en vull parlar-ne, no me n'han fet cap mal, gràcies a Déu, però el que em digui que no n'hi ha, diré que és mentida. Per què? Perquè diré que és mentida, perquè jo les he vist no pas una hora lluny d'aquí, certíssim. Amb un temporal em surt una dona xerengaiada i la vaig conèixer. Jo estava esperant la llebre i es posa a ploure, arriba un temporal. Em poso sota un arbre, acogollant-me així. Jo encara no sé com em va sortir aquella dona allà. M'arreu un espant. Jo li vaig dir res i ella tampoc a mi. Com la vau conèixer? La vaig conèixer per la cara, carai, perquè havia de sortir aquella dona allà amb aquell xarbascat. Com anava? Vestida anava. Veieu, la nostra pregunta era interessant. Com anava? Nosaltres ho hem pressuposat que anava vestida. Digués, els paradigmes des del qual ens mirem la realitat són diverses. Per ell la bruixa podia anar despullada. Com anava? Anava vestida. Bueno, i de bruixes no me'n parleu, perquè llavors em faríeu de llonces, em faríeu d'escavallar. A mi m'assusten molt. A mi m'assusten molt. Doncs mira, un dia, doncs ara passant a parlar, però no, ara direu que heu trobat en Garganta i us ha parlat de bruixes. Esclar, nosaltres li vam respondre no. I escolteu, per què ens assenyem? Pel senyal de la Santa Creu, pels nostres enemics, deslliureu-nos, Senyor, Déu nostre, en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Ja no poden. Ja no poden. Bé, això era... La trobada amb la bruixa pot donar un malefici i ell es prevé contra aquest benefici. I ara la conversa segueix amb la trobada un altre dia amb una bruixa. Diu un dia, teníem un becaret, un pastoret que teníem, ve a casa i em diu, Pere, hi ha una dona que s'està banyant allà baix en una bassa que de llonsis. Què? Una dona allà de llonsis? Me cago amb la punyeta, agafo el bastó i cap allà, arribo a allà. No, llavors ja estava vestida, la veritat, ja estava vestida. Què hi feu aquí? Home, diu, que de llonses per aquí i per allà. Dic, d'on sou? Vostè és gallega. No us va fer por? No, que jo li vaig fer por amb ella. Ella a mi no me'n va fer de por de res, perquè li vaig dir, segons com, et mato aquí mateix i et colgo, i ningú sabrà res de res. Així no era bruixa. Què? Que no ho era? Que hi havia de venir a pescar aquella dona allà de tan lluny. I les coneixeu per la cara? No, si per la cara res. Si per les cares a mi no... Si aguaiteu, per les cares les bruixes són aquestes mossotes, aquestes joves. Aquestes sí per la cara. És pels fets, per les obres. Cony. Bé, aquí aquesta nostra expressió no és involuntària, és voluntària. Tot just el començàvem a conèixer. No sabíem quin era el registre de llenguatge que havíem d'usar. A vegades les paraules una mica allò carregades poden ajudar a la persona que n'és, pot ajudar a donar un aire de confiança. Per tant, aquest acoi per nosaltres era, no sabem si aquest senyor entra en un llenguatge més dur o un llenguatge més suau. I és interessant la seva resposta inicial, perdoni i ajudi, que inicialment no vam saber ni què deia. Més tard vam saber que això era una contracció d'una frase que ell sempre feia quan hi havia a la llenguatge alguna cosa que era un atemptat contra la religió. I aquest acony era un llenguatge una mica dur. I aquest perdoni i ajudi volia dir que Déu ens perdoni i ens ajudi. I amb això parava una mica el cop d'un llenguatge o groller o contra la religió. I llavors segueix. Què hi havia de venir a pescar? El dia abans havia fet un temporal, el que sigui, per aquí o per allà. Per això dic, ara, això no vull que ho expliqueu a ningú, que us ho he explicat jo.
de passada dic, o em dius la veritat o et pelo aquí mateix. Portava el bastó. En Pere portava el bastó, O et xavo aquí mateix. Què hi vens a pescar per aquí? Diu, mira, coses de la vida, no t'ho prenguis malament, no. I es va treure la mantellina. Dic, treu-te això. I es treu un rosari de l'armilla. Ai, això, no. I es va espantar per uns rosaris. Sí, dic, promet-me que cada dia solia passar pedra per aquí, per allà o per aquí o aquí allà. Promet-me que no passarà res de mal. I vés-te'n per les teves. I en aquesta mare d'aquest que dius, i amb ell, si sou del poble estan veïns, dona-li records. O em promets que no passarà res, o et xafo. Estigueu tranquil que no us passarà, no en passarà anar, seguro. Gràcies a Déu no va passar res. Bé, aquesta és la conversa. Veieu, el mite és previ, el porta com a configuració del món. La lectura d'aquella dona que estava allà la fa entendre i estableix un diàleg amb una pretesa bruixa. Bé, ara mostraré com hem treballat i com treballem el grup de recerca folclòrica. Tenim els temes, llavors l'interès 0 és que no ens mereix cap interès especial i de l'1 al 4 graduaria. L'1 és poc interessant, el 4 és màximament interessant i el 9 encara no ho hem avaluat, ens falta avaluar-ho. Així, per exemple, doncs, pel tema de les bruixes, ara n'acabem de veure un i més tard en sortirà algun altre, tenim 55 fragments que no hi hem donat cap valor, 97 que els hem d'avaluar i 81 que els considerem molt interessants. En total, un 694, que és un 3% de les intervencions que tenim orals a l'entorn de les bruixes. I aquí teniu la llista de persones que ens n'han parlat. Que ens n'han parlat del 4. D'aquests 81 molt interessants, aquestes són les persones que com a mínim tenen una narració sobre bruixes que tenim nosaltres enregistrades en els nostres arxius. I posats a fer, donem dades generals sobre el grup. Com diríem, fragments de conversa, sense especificar que serien converses que no són de contingut folclòric, però poden ser comunicatius, aquí tenim un 28%, de cançons un 24%, de narracions, entre les quals aquestes que hem llegit o llegirem, un 24%, remeis i oracions un 15%, costums i endevinalles un 8%, i això dona 99 i pico, amb el pico fa el 100%. Fonogrames, que seria pròpiament el que seria tota la conversa, 1.246, i des del 75 al 17, 585 persones informats. I llavors, encara en concreció, aquí tenim el que seria el treball de camp. Allà on diu número de fonograma, aquesta és la cinta 549, la cara B, que vam començar a treballar amb cintes de caset, i el 2 és que és la segona persona que hi parla, el nom de la persona, el lloc, la data, aquesta és del 12 del 7 del 89, i és el primer full. Llavors, voltes, perquè treballàvem amb casets, i amb el caset calculava voltes. Després, quan ho hem digitalitzat, això ja no ens serveix. Aquest és el primer fragment. El tema, veu, parla de vida i família. Pot ser interessant per temes comunicatius, però a nivell folclòric no tant. Llavors, el tema del fullet és el 230 i té un valor 1. Per tant, és d'aquests d'un poc interès. El 270, la Mare de Déu baixava a la nit de Nadal a vestir el nen Jesús. Això és un 2. Si busquem el fullet ve després, Puigsegardi, i així hem anat classificant. Bé, he fet una mica una presentació de com treballem el grup. Avancem. Anem al segon punt, que seria la concepció quasi maniquea del cosmos o càstig ontològic, la part bona i la part dolenta. Veu que aquí es tracta d'una concepció maniquea del cosmos o quasi maniquea, significa allò, una dualitat entre una part bona i una part dolenta. Ja s'entén, un Déu i el diable. I
Ara, en particular, ens fixarem en aquest tema del càstig ontològic, en què consisteix això. Especialment ens fixarem en la figura d'en Pere Font, que alguna altra vegada, crec que l'any passat també vam presentar en Pere Font, i aquí tenim un moment de la conversa que en Pere explica en Xep i algunes d'aquestes qüestions. Entrem a la qüestió. Després ho mirarem amb una mica més de calma. Totes les hores, diu en Pere Font, de què va passar als martiris, diu, pujar a les muntanyes del Calvari, que porta la història aquesta. Ell, el pobre, no va poder estar per ningú, enteneu? I tots els que varen néixer, nois i homes, tots els dies que van estar, varen quedar de la part dolenta, van quedar encantats. I aquesta gent no moren pas, són castigats. Per què són castigats, li demanem? Perquè no hi havia Déu. Tots els que van néixer mentre feien els martiris Déu, que el van agafar, ell no va estar per ningú i van quedar de la part dolenta, els encantats. Aquesta visió, perquè he dit abans, quasi maniquea, però no ben maniquea, perquè en el maniqueisme tenim dos esperits que tenen la mateixa força i una vegada es guanya un i l'altra vegada es guanya l'altre. Però prèviament no se sap quina de les dues forces és la més potent. Aquí sí. Aquí la part bona, Déu sempre guanya. Però esclar, hi va haver un moment en la història, això és el que ens explica en Pere, un moment de la història que Déu tenia feina per ell mateix, que era el moment de la passió. I llavors no va poder estar per aquestes criatures que naixien. I aquí doncs va guanyar, diríem, el diable d'una manera ràpida. Doncs tots aquells que van néixer just en aquell moment, ontològicament, és a dir, pel fet de néixer en aquell moment, són éssers castigats. No tenen cap culpa. No han fet res. No han fet res més que néixer en un mal moment. No són condemnats per una mala feta, com el Contarnau, o com altres condemnats de les nostres, altres castigats de la nostra tradició. No han fet res. Van tenir la mala sort de néixer en un mal moment. Bé, he dit just al començar que faria referències a la nostra cultura. I un pot dir, mira, això van trobar un pobre senyor o un bon senyor arrupit que creia això. No, això està dintre la nostra cultura. Aquesta idea de que hi ha una mena de condemnats o castigats, com siguin les dues terminologies, que no depenen del que van fer, sinó depenen d'un mal moment. Això ja es troba a la Divina Comèdia. Aquest poema extraordinari de la nostra cultura. Mirem just quan Virgili acompanya a Dan, doncs just hi ha un moment, al cant quart de l'Infern, diu, abans d'anar més lluny has de saber que no pecaren aquells que estaven allà. No van fer res, no pecaren. I si van fer mèrits, no és prou perquè no tenen el baptisme. Bé, doncs, en els que acabem de veure tampoc, van néixer un mal moment. Que és la porta de la fe en què tu creus. Com que van viure abans del cristianisme, ells no adoraven Déu degudament. Jo mateix, Virgili, en soc un d'aquests. Quina és la qüestió? La vinguda de Crist canvia la història. I aleshores, tots els que han tingut l'oportunitat, havent nascut Crist, de ser batejats i tenir els sacraments, aquests ontològicament són persones que poden ser salvades. Però tots els anteriors, no. Per tant, persones justíssimes no poden anar al cel. I Dante els troba en els primers cercles de l'infern. Són castigats ontològics, no han fet res, simplement van néixer un mal moment. Persones absolutament honestes es troben, diríem, una mena de llims. I aquí just ho tenim. Què és aquesta visió de Pere Font? Uns van néixer en un mal moment. Bé, tornem a aquesta idea. Diu en Pere, ja ho diu les preguntes de la doctrina, dos esperits puríssims, però fortíssims que no es poden veure ni tocar. Collons, som a cap de terme, ja està, i no falla.
d'on t'ho treu això, en Pere? De dos esperits puríssims però fortíssims. Diu, de la doctrina. Si ell ens ho diu. Bé, esclar, en Pere havia anat a doctrina, i el catolicisme de la doctrina cristiana, publicat a Vic l'any 46, en aquesta part, l'avança una mica, diu de Déu com a primer principi. Quants déus hi ha? Pregunta el pare, no? I el nen, un sol Déu totpoderós. Qui és Déu? Un esperit puríssim i perfectíssim. És el d'en Pere. Només que hi posa llavors el diable dos esperits puríssims i perfectíssims, que no es poden veure ni tocar. Ho treu de la doctrina i ho adapten. Bé, hem vist aquests que van néixer un mal moment. Aquests que van néixer un mal moment són els que anomenem els encantats. En Joan Comella, Santa Eulàlia, ens explica el 25 de juliol del 83 el següent. N'hi havia un que diu que era molt valent, que estava per mosso allà a Vilardell, que els de la casa hi havien estat de Vilardell, se'n van anar al coll de les casetes i allà vam néixer tots nosaltres. Doncs aquest home era molt valent i s'estava de mosso allà. I diu, a mi de por, la por no em fa por, perquè jo me la menjo tota. Quan sentiu por en un puesto, digueu-m'ho que ja hi aniré jo. I no sé on era, per aquí més enllà de Muntanyola, per allà darrere hi ha Can Perot, una casa amb un raconet, i diu que hi sortia una noia vestida ben vermella, cap al vespre. I a la nit diu que se sentia una fressa que espantava. I aquest home hi va anar-hi. I va agafar una estella de foc ben encesa dels paternals de foc a terra. I va anar-hi. I diu que se'l van emportar amb ell i el foc i tot. I quan va tornar, diu que va tornar espantat. Espantat. Mai més em riuré de res. M'han fet unes coses que no puc explicar perquè no me'n recordo de res. Bé, aquí tornaríem a veure el primer punt. Llegeix tot això des de la perspectiva del mite. Doncs existeix una humanitat, aquesta humanitat ontològicament castigada, condemnada per allò que no ha fet, per allò que simplement s'ha trobat al llarg de la seva existència. Bé, aquesta idea dels encantats o de les fades és una idea molt recurrent que podríem anar a buscar i així al segle XV amb Melusine, en fi, hi ha tota una llarga història de la relació d'encantades. Aquesta, diríem, potser no podríem anomenar humanitat. Aquests altres éssers, resulta que els humans pràcticament mai de voluntat pròpia poden entrar en contacte. És a dir, si un volgués entrar en contacte amb una encantada, resulta que això és molt difícil. A l'inversa sí. Les històries sempre són al revés. Sempre són les encantades que tenen un interès d'entrar en contacte. I aleshores es fan visibles, aleshores és possible veure-les. Per què? Quin és el motiu pel qual les encantades entren en contacte amb els humans? Bé, recordem que les encantades, aquests éssers, es troben per l'eternitat en aquesta situació, que viuen en una zona que no és ni el subsol profund, ni tan sols la terra plana. És a dir, no viuen ni on viuen els diables, més al centre de la terra, ni tan sols a l'aire més alt, o els humans, sinó a l'intre. Bé, un segon element hauríem de saber respecte a les encantades. Aquestes encantades, sempre més i per l'eternitat, estaran en la situació a les que es troben. Diguem-ho d'una altra manera, el fet de no haver nascut ni de poder morir no es poden salvar. No han tingut cap sacrament ni no poden ser salvats. Per tant, l'única cosa possible per la salvació
és poder arribar a tenir un sagrament i morir. Bé, això només és possible, això només els hi pot donar l'humà. Un ésser humà pot arribar a salvar una fada. No hi ha altra possibilitat. Sí, una altra, el judici final. L'últim moment dels temps en què es reorganitzarà tot l'univers. Aleshores és possible reorganitzar tot l'univers i tots els llocs en els quals estan destinats els éssers. Cal esperar o aquell temps o, en tot cas, l'amor. Per tant, l'amor pot salvar a l'encantada, a la fada. I per tant, és fàcil que la fada, si vol accedir en aquesta qüestió, doncs la bellesa física i el cant és l'esquer per atraure a l'humà. Per tant, hem recollit moltes històries, i també hi ha moltes històries en la literatura, on es propicia un amor entre l'encantada, que sol ser bellíssima, amb un humà. Però hem de dir, jo no recordo si cap d'aquestes històries acaben bé. Totes solen acabar en fracàs. És a dir, que el matrimoni i, diríem, la salvació de la fada pràcticament no passa mai. És un fracàs. És un fracàs ontològic. Finalment, la fada no se salva. Bé, per tant, però l'amor la podria salvar. I aleshores, per obtenir l'amor, la fada es fa bella, es fa bonica, canta. Les històries aquestes sempre contenen un tabú. El tabú just és allò, si superem aquesta situació, doncs aleshores podrem accedir a la part final, a la salvació. I l'amor de l'humà salva la fada, però l'amor a la fada condemna l'humà, sense que l'humà ho sàpiga. Bé, aquesta estructura així una mica simplificada és un amor que ja deia ja impossible, fracassa. No se salva l'humà, no se salva la fada i l'humà tampoc arriba a massa enlloc del fracàs. Aquesta història, o aquestes històries, és evident que els nostres literats la coneixien, la coneixen, l'han usada. El gran és el nostre poeta. Jacint Verdaguer, en el Canigó, el cant segon, quan es presenta Flor de neu, ja llegirem aquells versos tan bonics. Gentil, ingrat gentil, no em coneixes? Jo soy sa flor de ta memòria. Ton cor era l'uger que jo cercava quan veres-me allà baix, jardera hermosa, amb mafalda vessanta de maduixes, de gessamins endormiscada. A l'ombra, astre del cel, tan sols per l'amor teva, deixi l'atzur de l'estelada volta. Fada, per tu m'arretallir les ales, per tu em llaví Regina la corona, i de més mans deixi esmunyir lo sceptre sols per posar-te a tu cadenes dolces, dolces cadenes per l'amor forjades, manilles d'argent fi, grillons de rosa. Si vols volar pel cel, tindràs molts somnis. Si pel fil de les serres, m'acarrossa. En Canigó, tu ets presoner des d'ara, més Canigó l'Olimp és de les Goges. I ara la veu narradora. Gentil lligat per invisibles llaços, va seguint l'encantada que, traïdora, estrafà la figura de Giselda. Son caminar suau i sa dolça veu, i sa veu dolça, son mig riure de verge que somia, son aire de palmera que es gronxola, son rinxos de cabells voladissos, son llavi coralí i galtes de rosa, sobirana que deixa son imperi i esclava es fa de qui l'amor li roba. Bé, aquests són uns versos preciosos, excel·lents. Clar, però aquí, a diferència del que fa Verdaguer, que coneix perfectament les nostres tradicions, les ha recollit i que, a més, coneix la literatura, canvia alguna cosa en l'estructura. Ell aprèn, Flor de neu pren la figura de la qui es havia enamorat. Per tant, diguem-ne, ho hem llegit, quan hem llegit aquí, que traïdora estrafà la figura de Griselda. Aquí l'encantada agafa una figura
de l'enamorada. No es presenta amb una nova forma, no es presenta la més bella possible. Agafa un amor que ja existia. Per això és aquí traïdora. Bé, i algun altre element. És probable que el mateix Gentil hi ha un moment que probablement hi ha dubte de que aquest sigui un amor cert. Ara ho veurem. Diu, amor, amor, on me pujares? On sou amics? On sou meus pares? Jo mateix lligau-me on so. Digue-m'ho tu, Griselda vella, ma hermosa estrella del Canigó. I tu, ets des del cel, guspira eterna, o sols fantàstica lluerna? Aquí ho tenim, Dus a l'infern o al paradís? Més, és de si tan dolç lo viure, veient somriure ton ull blavís. Més, si jo et tinc, per què m'enyoro? Si tu em somrius, doncs, de què ploro? El cor de l'home és una mar, tot l'univers no l'ompliria. Griselda mia, deixa'm plorar. Aquí resulta que Gentil ja sap que alguna cosa no funciona bé. Bé, no és la història ben tradicional, el poeta refà sobre una història popular que coneix perfectament, que és la de les Encantades. Bé, per tant, si mirem això, quines diferències? Flor de neu pren la forma de Griselda. No és habitual, això. Segona, Gentil li atrau la baralla de Griselda, està enamorat de Griselda, i és Flor de neu qui li copia la forma. No es trenca cap tabú. La mort de Gentil fa impossible aquest amor pagà. Mor Gentil. Bé, què volia dir amb això? Que aquí el mite existeix i és reelaborat poèticament per Verdaguer, que el segueix amb molta força, però l'adequa a les seves voluntats, no només poètiques, sinó probablement cristianitzadores. Ara veiem com en Ramon Compte, a Vilaltella, Sant Boi del Lluçanès, l'any 91, ens explicava una història també d'Encantades. Diu, només us explicaré un cas que em van explicar a mi d'allò dels encantats. Ara, si és veritat, això no ho sé. En fi, un jove diu que era, o potser era ja d'edat, no sabria com dir-ho, va quedar tancat. No va pas poder sortir ni va saber per on havia d'escapar. Li portaven el menjar, s'atipava. Sentia que enraonaven, però ell de veure'n un, tampoc. Al vespre un bon llit. I mira, anava dormint més o menys bé. Quan era de dia o l'hora de l'àpat, trobava la taula preparada, s'atipava. Però veure ningú tampoc. Sentia enraonar tampoc. No veia pas ningú. Bueno, tant va durar això que dormint tenia tabaco, li donaven tabaco per fumar i tot. Un dia a la nit li va venir l'acudit d'encendre una cerilla per veure com anava allò. I diu que tenia una noia prou guapa a prop, a no poder més de guapa, al seu costat que dormia, o feia veure que dormia. Quan va vèncer la cerilla li va dir: poca vergonya, haguessis esperat. No sé si eren 2 o 3 dies, diu. Ens haguérem casat. Ara això no ho podem pas fer. Com és que no es podien casar? Perquè ja la va descobrir abans. Veu? Es trenca el tabú. Si no hagués trencat aquest tabú, s'haurien casat i la fada s'hauria salvat. Què buscava la fada? El benefici d'aquest que va quedar tancat no era un segrestat, l'havien segrestat, ell el cuidaven bé i el premi era, en el seu moment, poder l'encantada casar-s'hi, és a dir, entrar al sacrament, fer-se cristiana, és a dir, humana, poder morir i salvar-se. Aquesta és la idea. Però el tabú no se supera mai. Bé, de les encantades, abans hem vist això, tenim 66 narracions que hem considerat que són molt interessants. I aquí teniu les persones que ens l'han explicada. D'aquests 66, aquests són els narradors que tenen com a mínim
una explicació. I ja que hem parlat dels condemnats, doncs dels condemnats tenim 39 narracions que tenen un valor que considerem prou important i aquestes són les persones que ens en van parlar amb els llocs i els anys. Anem cap al tercer punt, que és la presència del mal en l'aire. Aquí farem també algunes relacions, diríem, amb la cultura. L'element infectat. Veurem per què l'anomenem l'element infectat. I agafem del segle II alguns dels autors que ja van una mica en aquesta. Ticià en diu els dimonis, els esprits, no tenen carn, sinó que posseeixen una estructura com de foc o aire. I segueix. Van donar als homes lleis de mort. Desvien els pensaments dels homes ja de natural inclinats cap avall per fer-los incapaços d'emprendre el camí d'ascens cap al cel. Tertulià, del mateix segle, els diu: àngels i diables tenen el cosmos com l'element comú, tot l'univers. La diferència de lloc fa la distinció. Aquí he fet la cita literal. Què significa la diferència de lloc fa la distinció? És que depèn del lloc del cosmos on habitis, et distingeix. Per dir-ho una cosa, si habites al centre de la Terra, és que ets un diable. Si habites en aquella zona d'inframont, diríem, però que no és el centre de la Terra, a les coves aquestes, ets l'encantada. Si vius just a sobre la Terra, caminant sobre la Terra, ets un humà. I a mesura, doncs, amb un eix vertical. Depèn la zona, tot des del centre de la Terra a la punta última del cosmos, en vertical, tot està ple d'éssers. I depèn de la zona d'aquesta vertical, ets un ésser d'una mena o d'una altra, del qual pertany també la teva dignitat. A mesura que estàs més al pol exterior del cel, és l'ésser més bo. I a mesura que estàs al centre de la Terra, l'ésser és més dolent. Hi ha aquesta línia en vertical. Per això la diferència de lloc fa la distinció. I aquí, reconeixeu, això és de l'Apocalipsi. Veieu, la vertical aquí es dibuixa en el dibuix de Doré. Són expulsats en vertical del cel cap a l'infern. Els àngels dolents cauen en vertical. I aleshores va esclatar la batalla al cel. És l'Apocalipsi. Miquel i els seus àngels combatien contra el drac. El drac també lluitava juntament amb els seus àngels, però no va poder guanyar i perderen el lloc que ocupaven en el cel. El gran drac, la serp antiga, anomenada Diable i Satanàs, el que guanya el món sencer, va ser llançat a la terra i també els seus àngels hi foren llançats amb ell. Per tant, és la caiguda en vertical. Bé, és important aquesta caiguda en vertical, per això que comentava, i ho veurem després, aquesta mitologia, com en la tradició popular existeix. Aquí hi he posat una traducció francesa del llibre dels àngels de Francesc Eiximenis. Ens interessa el manuscrit. Observeu aquí aquest manuscrit. Aquí representa Déu, estem un manuscrit del segle finals del XV, Déu als àngels que expulsen els àngels dolents, però fixeu-vos com, a mesura que van baixant del lloc que ocupen, cada vegada són menys àngels i són més dimonis. Els que acaben sortint d'aquesta mena de bòveda celeste, gairebé sembla líquida, encara tenen formes, porten, diríem, la vesta blanca d'àngels. Però a mesura que van baixant, van canviant el color, els va sortint banyes fins a arribar a baix de tot. Per tant, el lloc que ocupes et marca. Per veure-ho encara una mica més, agafarem aquesta altra miniatura, la ciutat de Déu, també és més o menys de la mateixa època, perquè segueix sent el mateix. Aquí veiem un àngel, el que tenim més cap allà a la meva dreta, que encara està una mica dintre, però ja és a fora, ja ha agafat
però encara va vestit d'àngel, però el rostre ja no ho és. Van baixant, però què és el que m'interessa? És que venen del foc del cel, al fons veieu que hi tenim àngels vermells, el foc diví, i van al foc de baix, el foc de l'infern, i tenim tota la boca de l'infern. Bé, doncs torna a ser en vertical, anem de foc a foc. Recordem els 4 elements, aire, aigua, terra i foc. El foc és, si és diví, és el lloc dels àngels i de Déu. Si és infernal, és el del diable gros. Però llavors tenim el terrer i l'aquós. Però encara ens falta, ho veurem després, també quins són els éssers de l'aire. Bé, doncs, aquesta idea de la verticalitat la tenim ben explicada per en Francesc Canal, a Torelló, l'any 86. Quan van baixar, ens explica, quan van baixar els àngels del cel, Lucifer, que era l'àngel més gros del cel, el que tenia més santedat que Lucifer, vol dir llum radiant, ens deia el mestre. Doncs, com que van pecar de supèrbia i greu desobediència, aquests van pegar tots els altres. Van pecar només de pensament, pensant que ell podria ser tant com Déu o més. Només aquest pensament va quedar fet un dimoni. Només de pensar això, i això que Déu els va llançar del més alt del cel, al més profundo de l'infern, els hi va tirar. I diu que van baixar 3 dies i 3 nits dimonis com pluja menuda. Baixaven del cel cap a l'infern. Tot això, esclar, devia ser abans de Jesucrist, em sembla. Esclar, diem nosaltres. Devia ser abans de Jesucrist, aquestes coses. Nostre Senyor Déu, quan va dir prou, diu que van parar a l'ensec. Així com la pluja va plegant, i diu que els que van quedar així a mig aire van quedar a tot arreu. Esclar, van dir, bueno, s'ha acabat, però no hi anaven baixant. I alguns els van pillar, per dir-ho així, no? Els van enganxar, que no havien pogut ni baixar del tot. I aleshores, què passaven? Aquests que van quedar agafats al mig no eren divins, però encara no eren prou malèfics. Això que deia, doncs en vertical hi ha tota una colla d'éssers que depèn del lloc on van quedar enganxats, tenen un poder malèfic, menys malèfic o no tant. Tant això vol dir que l'aire està ple d'éssers que poden fer això, poden tenir petits poders malèfics. Esclar, amb el plegar a l'ensec, el que estaven baixant van quedar així, i els que van quedar així en l'aire, que no van poder arribar a terra, els que van arribar a terra ja són els de l'infern, cap a l'infern. Els que eren més en l'aire, per això, ens explica en Canal, bruixes, bruixots, tots aquests, la peresa, el follet, doncs tants títols com hi ha d'això, d'aquests noms, poder són els uns que van quedar més en l'aire, un altre més baix, i els altres faltava menys per tocar terra. Podria ser això. I aquests són els que fan patir. Són aquests éssers més menuts, com el follet, com les bruixes. Miren, a Tanaguas també són del mateix segle, el segle II. Diu, aquests àngels caiguts que són per l'aire i per la terra i que ja no són capaços de remuntar-se, no poden tornar amunt. Van quedar clavats en el seu lloc. No poden ni baixar ni pujar. Déu va dir prou, a l'ensec, a l'ensec que diu. Déu va dir prou, pareu, doncs aquest lloc és el teu i allà no el pots moure. Estan situats a l'atmosfera, l'esfera de vapor, l'esfera d'aire, l'atmosfera, just a l'aire, per tant, per això és l'element infectat, perquè està ple d'aquests éssers. I en Pere, precisament que coneixia això, ens deia, heu de pensar i creure que hi ha més de dolent que de bo, perquè jo soc fet passos. I en Martí Pujolà, l'any 83, precisament en aquesta línia de que està ple d'éssers malignes, ni que siguin petits i molestosos, diu, una dona que anés a orinar a fora li podia entrar un mal esperit dintre d'ella, diguéssim. No sabíem desxifrar quin mal esperit era, però un mal esperit. Dintre casa, les cases eren santificades, mentre que a fora és allà on es podia donar aquestes situacions. Aquí tenim
més enllà la Gracieta, al seu costat amb ulleres la Pepeta, són germanes, corretges, i 3 amigues que es trobaven a Santa Eulàlia jugant al dòmino. I en aquesta conversa ens expliquen el següent. Esclar, viure en una situació així és angoixant. Diu la Gracieta, una basarda quan anaves a no anar-hi, mare de Déu. La Pepeta, els pecats, el purgatori, l'infern. Us anireu a l'infern, deien. I jo pensava, valga'm Déu. Els que hi havia una dona que trobava un pes quan es ficava al llit i és que tenia el dimoni a sobre, i jo pensava, valga'm Déu. Vivien en una situació en què qualsevol moment un esperit d'aquests podia haver entrat i ocupar i fer això, donar-te por o fins i tot podien donar-te mal. I seguim amb aquests autors, Justí al segle II. Aquí no són capaços, està parlant d'homes, i aquí no són capaços d'aixecar-se de la terra, aquests mals esprits, els claven en allò terrer i a les obres dels homes. I els que es llencen cap a la contemplació del diví, si no posseeixen un discurs discret i net i una vida absenta de passió, els fan la traveta per fer-los caure a l'impietat. Tant l'home ha de ser molt precavit, i ha de saber què fa. Si és massa terrenal, massa enganxat a les coses de la terra, aquests dimonis, aquests diables, l'enganxen. Si és massa espiritual, excessivament espiritual, també. Les coses s'han de fer mesuradament bé. I Vinici Fèlix de l'Octavius diu, hi ha esperits impurs errants, caiguts del vigor celestial a les debilitats i cobdícies terrenals. Per tal de consolar les seves desgràcies, no paren perduts de perdre, corromputs de difondre l'error de la seva corrupció. Mercè Masó, l'any 84, ens explica. Hi havia persones que estaven malaltes i eren que una altra persona els donava mal. Explicaven d'alguna manera com ho feien, això, de donar mal, diem nosaltres. Diu que si no se'ls pot donar amb un, se'ls ha de donar amb els altres. Perquè pateixen, no? Sí. Com és? Perquè qui ho fa pateix, esclar, ella va patint i llavors, si ho dona amb un altre, ella ja no pateix tant. Torna a ser això, no? Posseït per un esperit maligne. I aquí tenim en Josep Rovira, de Santa Eugènia de Berga, l'any 89, que reprèn aquest element i surten de nou les bruixes. Diu en Josep, per la festa major no podia marxar amb un veí a fer mal. Està parlant d'una persona concreta. O no es podia distreure, havia d'estar per la feina. I amb el no poder anar a fer mal en una altra casa, feia mal allà amb una escapada. 4 cops de martell i matava una vaca, un vedell o el que fos. Com és això? Per què tenia el delit de fer mal? Ell l'havia de fer, tenia això aquest, devia tenir com una obligació i cada any per la festa major, o aquells dies, havia d'anar a matar el cap de bestiar amb un veí o una casa veïna. I com que no hi podia anar perquè tenia feina a la casa, havia de fer la feina a casa seu. I cada any es moria una bèstia. I anar fent això contínuament, cada any, el gendre li diu, veiem, a veure el dia de la festa major, què passa aquí? Se'n va a la quadra amb l'escopeta i es presenta una gallina amb una maceta. I un cop de maceta va matar una vaca o un vedell. I ell clava l'escopetada, li va trencar una ala i aquella ja desapareix. I diu, si haurà acabat això. Se'n va i troba la seva mare amb el braç trencat. I diu, coi, així éreu vos. Una altra vegada ja sabré on haig d'anar, us la fotré a vos. Això vol dir que les bruixes havien de fer mal? Havien de fer mal. El que tenia allò, que s'havia compromès d'això, o que tenia aquest, si no feia mal, li venia a ella, o una cosa o una altra. Abans que li vingués amb ella, doncs ho feia amb qui fos. I amb qui s'havia compromès a fer mal? Això no ho sé. La bruixa que dèieu, que estava compromès a fer-ho, és que havia fet el contracte. Això devia haver fet un tracte. Abans deien que havia fet un pacte amb el dimoni. Ho havia sentit a dir jo. Doncs havia fet aquest pacte i havien de fer mal.
Mirin, en aquesta línia que dèiem, aquí tenim el comentari al Gènesi de Sant Agustí, que diu el següent, perseguint aquesta línia de verticalitat dels esperits. Diu, certs filòsofs van atribuir a cada element, aire, aigua, terra i foc, els 4 elements, el seu propi animal, l'animal de l'aigua, de l'aire, de la terra i del foc. De manera que diuen que no només són terrestres els que repten i caminen a la terra, sinó també les aus, perquè elles, quan estan fatigades pel vol, descansen a la terra. I que els animals aeris són els dimonis i els celestes, els déu. Els darrers diem nosaltres que són lluminosos i els altres àngels. Per això he posat la diapositiva del foc. L'àngel i Déu són éssers del foc. Els dimonis, de l'aire, com anàvem veient. I encara, si de cas, Orígenes ho diu més clar. A la manera com Déu és foc, els àngels, flames de foc, i els que són sants, fervents a l'esperit. A la inversa, els que caigueren, de nou la verticalitat, els que caigueren de l'estimació de Déu, s'ha de dir, sens dubtar, que s'han refredat en l'amor vers ells i s'han tornat freds. Són de l'aigua o de la terra. Llavors ve el tema del follet, que és un d'aquests esperits. Si de cas passo una mica de via per no allargar-me'n, és el tema del follet i de la pesanta. Ho salto per no allargar-me. El tema del follet, hem trobat 38 narracions interessants i aquí teniu les persones que tenen una o més narració a l'entorn del follet. I ara, acabant, només hem quedat una pinzellada ràpida. El mite entre el visible i l'invisible. Hi ha un moment que et costa situar-te. Poso un fragment enigmàtic fins a un cert punt, que segurament, si entenguéssim bé la visió mítica d'en Pere Font, segurament entendríem aquest fragment una mica misteriós. Què ens explica en Pere Font? La infernació dels gegants. La paraula existeix, no pas al diccionari de l'IEC. Sí que surt en algun romanç recollit per Milà i Fontanals, en castellà també existeix, infernació. Bé, l'entenem què vol dir, el fet d'entrar a l'infern. Bé, doncs, la infernació dels gegants prové de resultes d'una mena de gent que hi ha al món que són molt grans, més grans que els altres. Tots són iguals, tant homes com dones. Per això varen posar els gegants. Ara aquí a Rupit, cada any per Sant Miquel, el dia de la festa major, ja els tenen aquí a Rupit tancats. I què fan? Doncs mira, collons, els fan ballar la sardana. Quan toca la sardana, mira, veuràs un moble. El que passa és que s'ha d'anar molt a plom, amb aquell llamp de balanç en l'aire. I si fa gota de vent, encara no són teus. Té un balanç molt gran, allò. Nosaltres desconcertats, perquè o són éssers de l'infern o són gegants de ballar, són mobles. Què són? I per això li demanem. Però els gegants de veritat n'hi ha? Diu, sí, cony, és l'infernació dels gegants. Van a sobre un cavallet, Diu, però de rondalles de gegants que han fet coses, en sabeu? Sí, són una gent molt savis, els gegants. Doncs bé, només intentant entendre què és el mite, com aquest tipus d'explicacions mítiques, probablement, si haguéssim treballat més amb en Pere Font, potser haguéssim pogut entendre què és aquest misteri del mite que no hem pogut resoldre. Molt bé, doncs ho deixo aquí. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctor Rubiró, per aquesta magnífica conferència. No sé si tenim alguna pregunta, algun dubte, algun aclariment. Hi ha alguna pregunta? Bé, a mi m'agradaria fer-ne una. Aquesta cadena de transmissió mítica, que fins als anys 80 arriba, s'ha trencat o continua?
És a dir, aquests testimonis que ens has presentat és gent que vivia instal·lada en aquest univers mític. S'ha trencat això? Hi ha un moment que no... Probablement amb arguments, si anéssim a l'argumentació, a l'argument, alguns segurament que sí. Però potser no tant en allò que en diríem el recurs. M'explico. En posterioritat, també amb en Jaume Enxevi, en Josep Maria Pujol, varen fer un treball en què en diríem les llegendes urbanes. I vam poder veure que amb les persones que vam encastar, que eren persones joves, d'institut, nois i noies que devien tenir entre els 14 el més jove i 17 o 18 els més grans, els vam demanar coses que formen part clarament del mite, aquella coneguda de l'encantada o l'apareguda del revolt. Doncs nois i noies que estudiaven el batxillerat i el batxillerat científic, si volem, creien que era possible, que aquell fet s'hauria donat en algun moment o altre. Per tant, és probable que l'argument sí que hagin desaparegut, però el recurs, alguna explicació mítica, per què no? Per què no? I en aquest estudi de les llegendes urbanes ens va cridar l'atenció que seguís funcionant perfectament els mites. I encara avui estic segur que també canviaríem d'argument, però allò que en diríem la narrativa mítica segueix tan amb fortalesa, segur. Probablement és algunes de les descobertes que nosaltres personalment vam fer. Vam començar buscant arguments, és a dir, tòpics, i vam acabar descobrint narrativa. I això em sembla que ens va canviar. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, doncs donaríem per acabat aquest cicle de vetllades filosòfiques sobre el mite. Agraïm doncs al doctor Rubiró la seva ponència i també al públic, el d'avui, el que ens ha acompanyat tots aquests dies, i a les institucions col·laboradores la seva ajuda. Moltes gràcies.